Durant molts anys he estat en contacte amb moltíssima gent, he fet feines o he tingut responsabilitats i aficions que han comportat sempre molt contacte amb la gent i de vegades també molta responsabilitat i amb molta pressió. I de ben petit ja m'agradava tenir moments de desconnexió i de poder estar sol, d'aïllar-me i de poder fer la meva. Per tant, aquesta part de solitud, introspectiva per tu mateix, doncs l'he necessitat gairebé sempre, però especialment després d'haver tingut aquestes responsabilitats. Hi ha gent que aquesta proporció d'estar sol li costa més, a mi no. Soc Lluís Maria Coromines Díaz i vaig néixer el 14 de febrer de 1963 a Castellar del Vallès i soc el pare de la Berta i de la Mariona. El lloc on estem és el pavelló de bàsquet, el segon que es va fer aquí a Castellar, i l'he triat bàsicament perquè tinc molt bon record dels meus anys lligats al bàsquet, tant a l'època de jugador, que van ser molts anys, 20, com l'època d'entrenador, que van ser també entre 10 i 12 anys, que ho recordo amb molta... És un record molt bo d'aquells anys i de la gent que vaig conèixer i de la manera també de fer que té un esport com el bàsquet, que al final també és una manera de comunicar i de transmetre valors dintre de la societat. L'avi patern, Joan Coromines, va ser alcalde de Castellar i el seu germà també ho va ser després, en Vicenç Coromines, també va ser alcalde de Castellar. Jo, quan vaig arribar a l'Ajuntament, això ho desconeixia perquè no m'havien parlat mai. I bé, els primers anys a l'Ajuntament ell encara estava viu i em va fer molta il·lusió el primer dia que va venir a veure l'Ajuntament com a alcalde, perquè ell hi havia estat també, i era un home molt tancat, molt Coromines, molt tancat, i en canvi li veies aquella cara d'orgull que el seu net hagués també accedit a l'alcaldia de Castellar. Els Coromines és família soca-arrel castellarenca, generacions i generacions, a més amb un passat industrial, perquè a casa havien tingut del besavi, l'avi Ton, una empresa tèxtil al carrer del Retir, i que als anys 70 se'n van a Norris, i de la banda de la meva mare, en canvi, venien de la Garrotxa, concretament d'Oix. El meu avi va néixer a Oix i el seu germà també, que va ser un gran ceramista de la Bisbal d'Empordà.
Tant el Dionís, que era el meu avi, com l'Eusebi, que era el seu germà, eren fills d'un maestro nacional de Béjar, del Tirso Díaz, i de la pubilla d'una sastreria de Castellfollit de la Roca. I el meu avi va baixar fins a Castellà i primer va intentar ser sastre, però com que era una època difícil per tothom, pels sastres també, va acabar fent de cuidador de boscos, de boscater, aquí a Castellà, i es va casar amb la meva iaia Lluïseta, que era orfa, i que els meus avis la van adoptar, i és d'una família, sí, que també, la part materna de la meva mare, que també era d'aquí a Castellà, el Ribatallada, Vilar Ribatallada, que Ribatallades a Castellà doncs n'hi ha. Nosaltres vivíem al carrer Major, vaig néixer allà, vaig estar tots els anys dormint al costat de l'església, sentint les campanades a totes hores. La meva infància va estar molt lligada a la meva mare. El meu pare primer va estar anys a l'empresa, però després, quan van tancar, va haver d'anar-se buscant la vida com va poder. I a més era una persona molt implicada també a nivell d'entitats, havia fundat el bàsquet aquí a Castellà i sempre ha estat molt implicat. Però jo recordo que el meu pare sempre treballava, i treballava molt, moltes hores, i per tant els meus dos germans i jo, d'alguna manera la formació de petits i tot això i el contacte familiar el teníem sobretot amb la meva mare. Com que era filla de sastre, havia après el mètode que es deia el sistema Martí de corte i confecció, i va muntar una mena d'acadèmia dintre de casa, al tercer pis del carrer Major 14, per treure uns dinerons, ajudar a l'economia familiar i acabar tirant endavant a tres fills que tots tres vam poder estudiar a la universitat, afortunadament. Per tant, recordo molt bé això, la meva mare donant classes i tenia diferents torns de persones que venien a aprendre aquesta manera de tallar, de fer vestits, etc. I la meva mare, la Trini, sempre ha tingut un caràcter molt fort i molt productiu, i això ho comunicava no només amb els fills, sinó també a les classes i tot. I bé, és una persona encara avui, amb 85 anys, amb molta força. Granera ha estat un cau que moltes persones de Castellà, moltes famílies hi han tingut una segona casa o una casa d'estiueig, i nosaltres també per via familiar hi teníem relació, i des de ben petits anàvem allà, i érem un grup, una colleta d'amics petits que hi havia des de... Jo era els petits, que 4, 5, 6, 7 anys, i després teníem fins als 16-17 anys, però anàvem tots junts i feien activitats de tot tipus lligades, evidentment, amb l'únic que hi havia, que és la natura. També és un lloc molt solitari, i per tant també em va condicionar, suposo, molt en aquesta necessitat de tenir moments per tu, de caminar, d'estar en contacte amb la natura i de moments també per reflexionar, per estar amb tu, i que ho he anat fent amb els anys. Eren pocs, però hi havia gent molt autèntica, hi havia pagesia i anàvem a comprar encara els ous i la llet en una masia, i els mataven un conill, un pollastre, i anaves a comprar allà. I també hi havia els estiuejants, i dintre dels estiuejants hi havia un senyor que devia tenir, quan jo tenia 10 o 12 anys, devia tenir 80 anys ell, i quan uns veïns van fer una pista de tenis, aquest senyor ens va ensenyar a jugar a tenis a tots, i era un excampió d'Espanya que es deia Vilatubà, que era de Sabadell, que venien a estiuejar allà, i tots els nens de Granera d'aquella època vam aprendre a jugar a tenis amb aquest senyor. Anàvem amb la Vallesana, que en aquella època tenien uns trastos increïbles, i tenia un que es deia el Club, que la pujada de Torre Turull de vegades no pujava i escalava, i havíem d'esperar que el pobre conductor el tornés a iniciar el vehicle, diguéssim. I vaig estar 8 cursos als Escolapis, amb un bon record formatiu, i també s'entén per l'època. Jo després, quan he pogut triar, les meves filles van anar a escola aquí a Castellà, van anar a l'Emili Carles Torrà, després als instituts,
i ho vaig fer amb convenciment d'anar a escola pública, etc. El que em recordo molt bé de Can Colapi és sobretot el pare Feliu. Era una persona que s'estimava molt allò que feia i a nosaltres ens va transmetre aquest amor amb el català. I jo tinc la sort d'escriure perfectament el català, que molts de la meva generació no tenen aquesta sort perquè el pare Feliu ens ho va ensenyar molt bé. Era només una escola de nens. Això condicionava molt i ens condicionava molt la formació. Quan sorties d'allà i després anaves a l'institut i ja era mixta, doncs crec que era realment un xoc molt important. D'altra banda, hi havia l'afer religiós i això es notava molt amb l'educació. Crec que era un complement bo de valors que de vegades en altres àmbits no els tenies, fos l'àmbit familiar, el de l'esport, etc. I per tant ho veig amb una mirada crítica, perquè l'època era la que era, però alhora s'entén que també tenia una vessant positiva i també la vull destacar. En el pas pel Parlament vaig poder participar en moltes lleis, en treballar lleis, en treballar posicionaments també com a Parlament, i això em va permetre també posar la teva cullerada des d'un punt de vista ideològic, personal. En l'àmbit de la segregació escolar vaig lluitar tant com vaig poder, no només dintre del meu grup parlamentari, perquè també dintre del meu grup parlamentari hi ha gent que seguia pensant que la segregació escolar s'havia de subvencionar i s'ha de subvencionar, sinó també a nivell de Parlament. Crec que tot el que pugui aportar una formació segregada en positiu, la part negativa és molt més gran. I hi ha coses que no s'entenen des d'un punt de vista de buscar una societat més igualitària, amb igualtat d'oportunitats i més inclusiva. I aquesta és una. Durant més de 20 anys va ser una passió i em passava hores i hores i hores al pavelló. Quan jugava amb l'infantil ja em feien jugar amb el cadet, quan jugava amb el cadet ja em feien jugar amb els dos, amb el cadet i el juvenil, el juvenil i el júnior, i el júnior i el sènior. I a partir em sembla que era el juvenil, em vaig treure primer el carnet de monitor, després el d'entrenador, després el d'entrenador superior. Per tant, van ser uns anys que em passava tota la vida en una pista de bàsquet, i persones com jo, que tenim caràcter fort també, i que anem bastant a la nostra, som anarquistes a l'hora d'anar per la vida, et fa comptar amb la gent, et fa jugar amb equip, et fa entendre que no pots anar per lliure tot el dia i sumar. I jo crec que el bàsquet, tant a la vessant de fer d'entrenador com a la vessant de jugar, si això ho veu algú de quan jugava dirà no la passava mai, però hi tirava sempre de 3, però és veritat que crec que aquests esports de grup en general transmeten uns valors que són molt necessaris a l'època de formació. Sabadell, en un moment determinat, la Caixa de Sabadell diu ara hi posaré calés, i van començar a agafar un equip i van començar a pujar. Em van fer una oferta econòmica i me'n vaig anar, i això va ser un crim. O sigui, la gent d'aquí castellana s'ho va prendre gens bé. I el primer any vam coincidir amb el castellà. I vam anar a jugar aquí tot plegat, i imagineu-vos, no? Vaig passar a ser l'enemic públic número 1 del bàsquet de Castellà, sí. Alguns ho veien amb orgull, l'hem format i ara el portem cap allà. Jo sempre he portat el número 5 des de premini, des de petit. Amb 5 anys vaig començar a jugar i a Castellà sempre he portat el 5, però als anys de Sabadell vaig portar el 8. De totes maneres, el 5 me l'he quedat perquè el porto tatuat aquí a l'esquena. Vull dir que no és molt gran, però es veu. Vaig començar a entrenar primer equips masculins, però després em van demanar entrenar a la Immaculada com una nova junta, que hi havia els germans Comelles, l'Òscar Iguela, el Jaume Martínez, hi havia el Jaume Riera, hi havia persones maquíssimes, un equip de gent excel·lent, i vam començar de baix de tot. Vam començar amb categories minis, preminis, després vam anar pujant. Vam acabar tenint més de 100 nenes i noies jugant a bàsquet, molts equips, i aquests equips que anaven pujant va haver-hi un any que en l'època cadeta, a més ens vam proclamar campiones de Catalunya d'aquella categoria. I va ser tot flipant, perquè era un grup humà que ens ho passàvem bé tots, junta, entrenadors, jugadors, d'entrenadors també molt bon record d'aquella època, amb el David Sánchez, l'Eva Pellicer, el Xavi Atienza, el Jaume Pujol, evidentment, que estava a tot arreu, i va ser una època magnífica. Tot això lligat
en què era un xoc per la Immaculada. Clar, no hi havia dutxes, no hi havia vestidors. Quan vam fer els vestidors amb dutxes, primer ens van prohibir que es dutxessin les nenes perquè deien que això no es podia fer, i vam tenir la sort que hi havia una hermana que era fantàstica, l'hermana Enriqueta, que ens va anar aplanant el camí, que era la Sor Citroën d'aquí a Castellar, era una persona absolutament oberta, magnífica i que ens va ajudar molt al bàsquet. I des d'un punt de vista de gènere no existia res. Va haver-hi els anys en què el gimnàs municipal, on hi ha la biblioteca ara, doncs sí que va obrir una via, amb en Pere Borrell i amb altra gent, però el bàsquet va ser una explosió d'alguna manera. Hi havia una via per fer un esport d'equip. Jo crec que va ser, en aquest sentit, va ser molt pioner aquí a Castellar el tema del bàsquet femení. Per pura casualitat, amb un amic que el seu germà feia dret, vam anar a veure la facultat de dret de l'Autònoma, em va agradar tot allò, i res, la setmana següent em vaig inscriure a dret, però sense cap mena de vocació. La veritat és que va ser una època bastant dispersa, i les meves notes a la universitat no van destacar massa, excepte el dret polític, que ja treien notables i excel·lents, però la resta vaig anar passant, i sense massa dificultats. Per mi va ser un pas necessari per tenir una formació bàsica per si després volia fer alguna cosa per exercir, i així va ser. De fet, el juny del 1986 vaig acabar la carrera, al setembre em col·legiava, recordo perfectament que el degà em va dir aquesta foto que t'has fet no ens serveix, l'has de fer amb corbata i traje i tal, vaig fer una foto amb coll alt i encara el tinc, el carnet, i evidentment li vaig dir al degà que aquella era la meva foto i tinc el carnet de col·legiat al Col·legi d'Advocats vestit normal, diguéssim. I vaig començar a exercir a Can Uriach perquè em van dir que necessitaven una persona que ja tenia el despatx però que no exercia, i vam fer societat amb ella i vam anar-ho fent gran. Em vaig anar engrescant, molt dret penal, molt dret de presó, molt torn d'ofici, algun cas sonat com els de los niños de Dios, aquí a Castellar. Recordo com una època formativa a nivell laboral magnífica, a més amb un front office bestial, i els casos que ens venien tios amb metralleta, era l'època forta de les drogues. El que sí que recordo que el pobre client que vaig tenir, el primer que vaig tenir, jo quan va ser un tema laboral, i els ascensors de magistratura, hi havia uns ascensors, hi havia miralls d'aquells que hi ha als ascensors, i quan em vaig veure jo amb la toga, per primera vegada, si el client hagués sabut el que jo sabia de dret en aquell moment, el tio hagués fotut el camp corrents. Però bé, al temps vaig acabar sabent-ne. Jo mai havia estat en política, mai havia entrat en un partit polític, no sabia ben bé com funcionava tot això, diguéssim, i també ni a l'Ajuntament ni res, i a més ni he estat a les joventuts de cap partit ni res, no n'era refractari, però que no anava amb mi. Jo tenia la vida encaminada en fer d'advocat, jugava a bàsquet encara, i un dia sortint d'un partit de bàsquet, en Ferran Sánchez em va dir: home, tu que estàs implicat en entitats, per què no vens un dia a una reunió? D'allà va sortir la llista. I em van dir, bueno, jo vaig dir, no, avant no, perquè això no em posava ni a 2 ni a 3, vull anar com més enrere millor. Vaig anar a 4, a 5 o a 6, no me'n recordo, i al final vaig sortir regidor. Però vaig posar com a condició que jo volia seguir fent d'advocat i per tant que no hi podia dedicar totes les hores que podia, ni molt menys. D'aquells primers anys a l'Ajuntament, el que recordo bé és que amb l'Albert Antonell vam fer un bon tàndem per una qüestió fonamental, és a dir, la combinació aquesta entre la seva experiència i la meva valentia d'aquella època, doncs jo crec que va ser positiva, i sobretot l'Albert em va poder transmetre aquesta estima a Castellar, i després l'Albert va renunciar al cap d'un any, i al cap d'un any em va escollir alcalde, i durant 2 anys encara ho vaig compaginar amb fer d'advocat, fins al 95 pràcticament, 94-95, i després vaig veure que tot això ja m'ocupava molt i que si ets alcalde t'hi havies de dedicar, i per la meva manera de ser el 100%, ja m'hi vaig posar del tot. Ara va ser, tampoc va ser vocacional, igual que el dret. Ara, una vegada hi ets, t'hi poses del tot, i em va agradar molt, i dedicació plena, i
i molt t'estima el municipi, les persones, molt d'implicar-te, i va ser també una època, els 12 anys d'alcalde, doncs, magnífica, i crec que també doncs, jo ho vaig donar tot, però que alhora també em vaig sentir molt retribuït per la gent, perquè la gent estava contenta, crec, i que també em van donar molt. Jo vaig aprendre molt vaig aprendre a estimar castellà. A aquella època l'Ajuntament havia quedat antic. Hi havia un o dos ordinadors en tot l'Ajuntament i em vaig haver de portar el de casa, el vaig posar allà al despatx, i la manera de funcionar, la manera d'entendre els serveis, la manera de donar serveis des de l'Ajuntament, tot era molt d'abans. Vam tenir la sort que, com que el municipi creixia, l'Ajuntament també va poder créixer amb número de persones i es va incorporar molta gent jove, molta. Jo crec que li vam donar un tomb al propi Ajuntament, al municipi també, però al propi Ajuntament, a base d'això, de fer una transformació que li calia i que ens posés al segle XXI doncs, amb unes garanties diferents d'aquest Ajuntament una miqueta encara amb velocitat de segle XX. Jo recordo els primers anys d'alcalde que la principal crítica que se'ns feia era que estàvem permetent un excés de creixement al municipi. La comarca nostra els municipis no tenien pla propi, tenien un pla doncs, predemocràtic i que preveia una expansió dels municipis bèstia. I Castellar concretament preveia que l'any 95 havia de tenir 45.000 habitants. Afortunadament no va ser així, però aquest planejament estava vigent quan jo vaig entrar. I per tant tothom que tenia el dret a edificar podia edificar. Conscients d'això i a més compartint que havíem de créixer d'una manera ordenada, vam fer el primer Pla General en Democràcia, que no s'havia fet cap des de l'any 80, o sigui, tot era d'abans. I del 95 al 99 vam fer un pla superparticipat amb l'ADENC, amb les entitats d'aquí, etc., per fer el nou urbanisme de cara als següents anys. I allà vam marcar les línies actuals de Castellar, les vam marcar l'any 99 en el primer pla. I, de fet, la revisió que s'ha fet ara de Pla General doncs, respecta aquells límits que vam fer aquella època, que crec que són els correctes i que Castellar no ha d'anar més enllà. Són doncs, la ronda, per entendre'ns, pistes d'atletisme, pardal, i després vam tancar una cosa que hi havia previst a l'anterior legislació, que era que a l'anterior legislació es connectaven tots els aerosols en Sant Feliu per dalt, i per tant s'ampliava tota aquella zona. Tot això no només ho vam tirar enrere, sinó que vam fer la proposta al Parc Natural d'ampliar la zona de parc, que ens va ser entre un 5 i un 7%, i vam guanyar encara més zona protegida. Tot el que no era urbà, que era urbanitzable, etc., ho vam tirar enrere. I vam preveure també ritmes de creixement. I vaig anar a una reunió en aquella època a la Generalitat, a l'Incasòl, jo acabava d'arribar d'alcalde, i anaven a fer totes les vivendes d'aquí al Pla de Bruguera, que eren 800. I vaig, acabat d'arribar, vaig agafar la paraula davant dels propietaris d'aquella època, que eren molt propietaris, i els constructors d'aquella època eren molt constructors. És a dir, això no ho executareu de seguida ni pensar-hi, i els hi vam posar fases d'execució, i es va poder anar fent per fases, i així el municipi podia assumir-ho, a mesura també que anàvem fent equipaments, perquè aquest creixement també va portar riquesa, calés, per poder fer equipaments, on estem ara, el nou ambulatori, les pistes d'atletisme, etc., moltes coses. Però em va tocar ser el Sant Benito, aquest és l'alcalde que ha fet créixer, però mentre jo sàpiga la veritat, estic tranquil. Les dedicacions a la política en general requereixen estar al 100% i això et comporta un desgast personal, un desgast al teu entorn més immediat i també et condiciona la manera que ets. Tu quan t'escolleixen en un municipi, t'escolleixen perquè tens una manera de veure les coses, una manera de ser que la gent ha pogut tastar, a les entitats, als amics, en el dia a dia, i quan passes a tenir aquesta vis pública, encara que tu no vulguis, això ho canvies. I ja no ets aquella persona que van escollir, acabes condicionant, i com més anys hi passes, més, una manera de ser, una manera relacional amb els amics, amb la família, tot això, i aquella frescor que tenies i que per això et van votar la perds. Per tant, defenso que projectes de més 10-12 anys en un ajuntament, no. El que guanyes amb experiència ho perds amb l'espontaneïtat, amb les ganes d'aprendre, amb les ganes de rebre, amb les ganes que et fotin castanyes, i per tant, aquesta servitud que l'acceptes de bon grat, del contacte amb la gent, de que qualsevol cosa és pública, que 365 dies l'any, que quan va passar la crisi dels esquins, doncs tu eres el culpable de tot, però
la gent no sabia que havien vingut a esbotzar la porta de casa perquè em volien matar, que la meva exdona i la meva filla petita estaven allà a peu de carrer i que el van estar a punt de currar. Totes aquestes coses i altres coses que no són tan dures però que sí que t'impliquen que no tinguis vida privada, crec que condicionen massa com perquè hi passis més temps d'aquestes 2 o 3 legislatures. Jo quan vaig començar en política, aquí a l'Ajuntament, que ningú em va formar aquesta dedicació que comporta la política, els horaris que comporta, i caps de setmana, vespres i tot l'any, no? Llavors jo ara que sí que formo electes i he fet xerrades durant molts anys i tot això, hi ha 2 coses que poso per sobre de totes. Una, la part ètica i l'honestedat i tot això, perquè això destrossa a tothom. I l'altre, aquest espai de la família. Jo, si alguna cosa em sento culpable, ningú em va dir que havies de conservar aquest mínim de família, amics i el nucli més íntim, que d'alguna manera ho has de... Això sempre dic el mateix quan fem classes. Mireu-vos a les agendes, on posa l'espai reservat per a la família i no puntualment, sinó per passar estones, i a partir de les 6, dimarts i dijous, no hi compteu per res. Oi que som capaços de canviar-ho tot per una reunió important? Doncs perquè això no ho fem amb la família. La part també de vida normal, de fer de soci de l'Esbart o de fer de teatre i tot això, no per postureo, sinó perquè et segueix agradant, i d'estar amb els amics de tant en tant i tot això, no s'hauria de poder perdre. La meva entrada en política nacional, per dir-ho d'alguna manera, és a muntar una estructura territorial molt més forta de la que teníem, perquè teníem molts alcaldes ja dels anys 80, envellits. Vaig recórrer tot Catalunya durant 12 anys i vam fer aquest canvi. La diferència del que es pensa la gent, és molt més fàcil en la política municipal agafar perfils de gent que no sigui de partit. I per tant, la meva filosofia era el que havia viscut a Castellà, agafar gent del poble, gent d'alguna manera oberta, representativa de la societat, i paral·lelament al Parlament em vaig anar consolidant amb una tasca molt jurídica. Quan vaig passar el 2008 a ser vicepresident del Parlament, era el responsable també de l'àmbit jurídic, de l'àmbit de recursos humans, de l'àmbit de transparència, i aquesta tasca de vicepresident també amb les lleis més importants i tot això també hi participava molt. Llavors vaig estar de vicepresident del 2008 fins al 2017, fins al juliol del 2017, i els 3 últims mesos, 4 mesos abans de que es decretés el 155 i de que ens fessin anar a Madrid a declarar i tot, vaig ser el president del grup parlamentari. La veritat és que ha estat viure la història en primera línia. Jo quan arribo a la mesa del Parlament em diuen que tinc 2 cotxes, 2 Audis A6 i 2 xofers, i que a disposició, un per si s'espatlla, diguéssim, i després els 2 xofers perquè els caps de setmana també van amb mi, vagi on vagi. No. Hi havia hagut molt mala praxis d'una inèrcia que no és pròpia del Parlament, sinó d'una època, no? I d'un emmirallar-nos amb coses que no ens havien d'emmirallar. I els sous 3 quarts del mateix. Hi havia hagut una cosa incrementalista que la gent del carrer no entenia i que evidentment no era el que es pagava a la societat. Havíem anat de nous rics i no som rics a Catalunya i per tant hem de ser conscients de com està la societat i d'alguna manera ser un reflexe d'això. Llavors allà on he estat he anat mirant de fer allò que per mi volia també, no? I de vegades no te'n surts i hi ha coses que ni tu mateix les veus perquè són tan evidents que t'instal·les, no? Però aquelles que sí que he pogut veure, allà on he estat he intentat canviar-les. La imatge aquesta de que si fas política acabes sent ric, estic molt d'acord amb això del delicte d'enriquiment injust que s'està intentant regular, especialment pels polítics, perquè quan hi ha una no explicació de que la gent es faci ric quan tens sous normals, doncs jo crec que s'ha de perseguir, perquè malauradament jo tinc companys que he vist que no té explicació que estiguin en una situació econòmica i després quan fan les declaracions de béns resulta que posen que tenen 500 euros al banc i que no tenen cap propietat. Jo al cap dels anys tinc la gran sort d'haver viscut sempre del sou. La casa que vivia aquí a Castellà era la casa de la meva àvia i ara hi viuen les meves filles i la meva dona, exdona,
I on visc ara doncs, és l'apartament que vaig comprar a principis dels 90 i no tinc res més, i que aquest sí que és meu, aquest és meu, aquest és meu, a propietat, i no tinc res més, és un apartament de 80 metres quadrats i necessito cada mes el sou que em paguen per la feina que estic fent ara i no puc viure de rendes ni molt menys, i espero que algun dia o altre em pugui jubilar. Per tant, i estic molt orgullós que sigui així, que com tothom li costi arribar a final de mes i tot això. I a més, doncs, allò que deia abans, perquè no faci mal a tota la classe política, començant per l'alcalde del poble més petit, el regidor del poble més petit i acabant pel president del govern de la Generalitat, jo crec que hem de ser molt exemplars amb això. I que de vegades paguem d'accés, doncs paguem d'accés, i molt transparents. I si ara haurem de dir què té cadascú, doncs sí, clar que ho has de dir, perquè t'estàs dedicant a això, i si et ve algú que, jo què sé, que vol instal·lar una empresa aquí, et fot un sobre sota mà, doncs has de dir que no. I tot això que mica en mica es va regulant i cada vegada és més transparent, doncs jo crec que aquesta exemplaritat no s'hauria de posar en dubte. Jo, de fet, estic ara dirigint una fundació que es diu Transparència i Bon Govern, d'allà on treballo, i fem formació d'això. El camí cap a la independència crec que vam ser dignes representants d'una societat que ens demanava que anessin cap aquí, o d'una bona part de la societat que ens demanava que anés cap aquí. I per tant, a mi quan em pregunten si ens vam equivocar en alguna cosa, jo dic que en aquell context no ens vam equivocar en res. Vam fer bé aquesta feina de portar més enllà la causa del que s'havia portat mai. I amb una reivindicació ciutadana que, recordem-ho, podia estar al 50% a nivell d'independència, però a nivell de participació o de referèndum, de decidir, les enquestes que ens donaven en aquella època era entre el 70 i el 80%. Per tant, no crec que vagin a errar amb res. Sí que és veritat que sempre ho hem plantejat com a etapes diferents que tenia aquest procés, un procés polietàpic, ara tocava arribar fins aquí, i que en el moment que l'1 d'octubre va ser un èxit, malgrat les castanyes que vam rebre, sí que és veritat que en aquell moment no teníem la previsió de què passaria a partir d'allà. Comptàvem amb la força de la gent, comptàvem amb les institucions les vam posar al servei d'aquest projecte, d'aquest procés, fins a l'últim moment vam oferir a l'estat espanyol a seure'ns a una taula després de l'1, i per tant, no tant de dir ara ens liarem la manta al cap, sinó que us oferim seure, vist que això ha estat un èxit. I a partir del discurs del rei del dia 3, tot això es va desmarxar. L'Estat va decidir posar la vena repressiva fins al final i és veritat que no teníem previst què passava si l'Estat feia això. Teníem previst què passava si l'Estat s'asseia en una taula, no teníem previst què passava si l'Estat feia d'estat repressor. I a partir d'allà vam patir molt. I hem fet patir molta gent, i hem decebut segurament a molta gent. I jo crec de veritat que la política segueix sent la via per tirar endavant amb la gent al costat. I per tant, aquesta sensació, alguns diuen no ha servit per res, home, els percentatges que teníem abans d'iniciar el procés de gent que volia la independència era dels 20 no sé què, i ja estem per sobre del 40 sempre, malgrat siguin enquestes del CIS. Llavors, sí que haurà servit, s'ha consolidat això. Com s'ha d'anar més enllà? Hem de tenir pressa, però hem de tenir també el nord de que hi hem d'anar junts, no pas per iniciar una via, la que sigui, unilateral, no unilateral, etc., sinó l'acord per anar junts. I, per tant, hem de ser prou llestos en aquesta nova etapa i ho hem de protagonitzar gent, líders, que no siguin els que vam estar en aquell moment. A partir de l'1, i amb el que va anar venint, que era molt parlamentarisme, clar, com a president de grup em va tocar la funció d'anar expressant allò que anàvem decidint. I recordo les intervencions a partir de l'octubre, el dia 10 i el dia 26 i 27 especialment, com a intervencions duríssimes des d'un punt de vista personal. El dia 10 que anàvem a fer la proclamació, amb la forma que fos, però anàvem a fer la proclamació, jo vaig a la Casa dels Canonges perquè em truca el president Puigdemont allà a les 3 i quedem què diu ell i què dic jo. Va venir el president, em posa en un despatx i em diu agafa els d'Esquerra i agafa els de la CUP, no proclamarem, ja us ho explicaré, però no podem proclamar i
parla amb la presidenta i que ajorni una hora al ple mentre ho discutim. Vam intuir, perquè en aquell moment no ens ho va dir amb claretat, que havia tingut una informació directa de que anaven a detenir-nos i que tot allò doncs, era posar-nos en un cau, i que hi havia molta gent, inclús dels que ens havia seguit fins a aquell moment, elits o no elits, que ens estava demanant tornar a oferir acord, tornar a oferir pacte. Jo recordo que va ser horrorós perquè, clar, eres el millor indepe del món de cara a tota la gent que estava allà davant del TCJ, al passeig de Sant Joan, esperant a l'Arc del Triomf, esperant la proclamació de la República, i al cap de 5 minuts eres l'enemic número 1, perquè acabaves de fer un discurs d'aquests de ui, no? Llavors vam fer el que vam poder, i fora de l'hemicicle, en una sala del Parlament, vam fer una declaració conformant, ens comprometíem a tirar endavant l'1 d'octubre i a proclamar la República i tot això. I el 26 i 27 va passar una mica el mateix. Fins a aquell moment, la nit abans de començar el ple, el president, fins a altes hores de la matinada, vam estar reunits a la Casa dels Canonges i al final ens va dir convocaré eleccions, que no és el que volíem, i no farem la proclamació. L'endemà al matí vaig convocar el grup parlamentari a la pròpia seu de la Generalitat per comunicar-los tot això al propi president i en Junqueras, i al cap d'una hora vam canviar d'opinió. I jo ja m'estava anant cap a casa, a Pals, i em truca el president i em diu ei, torna que hi haurà ple. I, bueno, no, evidentment, ho recordo perfectament, que anàvem bambes, anàvem a Munic, texans, americanes sense corbata, i perquè sabia que no hi havia ple. I al cap d'unes hores vam fer el ple, vaig improvisar el discurs, evidentment, i aquell vespre, de mi puño i letra, vaig acabar fent la declaració. Nosaltres vam provocar políticament, i jo sempre dic que la provocació política entra dintre de la llei. I el que vam proclamar aquell dia sí que era la independència, però des d'un punt de vista de declaració política, de llibertat d'expressió, com tantes altres resolucions s'han fet al Parlament de Catalunya. I quan he anat a declarar 2 vegades al Tribunal Suprem, a totes dues he dit el mateix. No vam fer res que no haguéssim fet anys enrere i amb la mateixa contundència, o més, inclús altres vegades, no? Llavors, van ser moments que quan miro enrere, tens la sensació de vertigen, però sobretot en aquell moment l'únic, si només vas endavant, no vam tenir ni un moment per aixecar el cap, ni un. Penseu que aquell vespre, quan torno cap a casa, cap a Pals, amb la meva actual dona, amb la Natàlia, que era diputada, ens vam parar a sopar abans d'arribar a casa i just acabar de sopar, a 1 quilòmetre de casa, al poble de Pals, em vaig rebre la trucada, no vagis a casa que et detenen. I ho hem preparat perquè sortiu, que aneu cap a França, i després ja veurem què passarà i tal i qual. I vaig dir, escolta, jo em quedo, tinc família, tinc filles, no crec que el que hagin fet sigui per anar a la presó, i per tant em quedo. I vaig arribar a casa, cagat, i allà on visc, aquella època de l'any, a finals d'octubre, no hi ha ningú, i allà mirant a veure si venia algú, i vaig estar una bona estona mirant per la finestra a veure si em venia a detenir o què, i després em va trucar un company que estava en la mateixa situació, que ell ja se n'anava cap on havien dit que faríem l'intercanvi, diguéssim, i dic, on vas? Dic, vés-te'n cap a casa, tio, que tens una filla de 3 anys, que no pots fugir, cony. D'aquesta època, el més fotut va ser la primera vegada que vam anar a declarar, el dia 1, a Madrid. O sigui, el dia 1 vam baixar a Madrid, ens vam rebre la notificació a finals d'octubre. El dia 1, que era Tots Sants, vam baixar a Madrid, em vaig baixar amb cotxe conduint jo. I els altres companys els van posar a la presó tots. Llavors nosaltres ens van donar una setmana més, aquella setmana vam estar sota custòdia policial, 2 policies a les 24 hores, cinemes a comprat seguien i tot això. Havíem estat en contravigilàncies feia mesos i per tant teníem els del CNI i els dels Mossos perseguint-nos. Però aquella setmana va ser dura perquè els companys ja estaven a la presó, tots vam fer la bossa per anar a la presó per si de cas, i aquella setmana sí que la recordo molt fotuda. I a més, el dia que anàvem a declarar per primera vegada, el dia que arribàvem a Madrid, el dia 1, em va trucar la Meritxell Borràs, que som molt amics, i ella estava fora, era de les exiliades,
i em va dir, Lluís, faré el que em diguis tu perquè et tinc per bon amic i que tindràs criteri, baixo o no baixo a declarar? I jo li vaig dir, sí, baixa. Dic, baixa, Txell, tens fills també i tal, no pots estar tota la vida exiliada i tal. Va baixar i la van fotre a la presó. I els mesos que va estar a la presó la Txell, que després la van deixar sortir, ho vaig passar molt malament. Ella ho explica en el seu llibre, que ho entenia perfectament i que no era culpa meva i tot això, però jo ho vaig passar molt malament per tots, però especialment per ella. El Jordi Turull és com un germà per mi, i jo per ell. I durant 20 anys hem estat, a més ens avenim molt, amb tot. I per tant, el fet que ell entrés i que jo, que havia fet com a mínim el mateix que havia fet ell, em quedés fora, aquelles primeres setmanes jo ho vaig passar malament per tot, per ells i per tot això, però també personalment creia que no era just que jo estés fora. La primera vegada que els vaig anar a veure a Madrid, a la presó, jo havia anat moltes vegades a la presó com a advocat i amb el vidre i tot això, però em vaig fer un tip de plorar que no els vaig ajudar gens, perquè és que no vaig poder. Els primers 10 minuts em van haver de consolar ells i no me'n sabia venir, I, bueno, va ser dur. Va ser dur i està sent molt dur, perquè encara més miro d'anar-los a veure, i tant amb els amics com també la Carme Forcadell, que vam fer molt bona relació, i estan a la presó encara. I, per tant, els han destrossat les vides, les seves i les dels seus familiars i amics, per sempre. Ha estat una experiència única el fet de conèixer la meva actual dona, la Natàlia, perquè vam coincidir al Parlament i en una etapa molt dura, i la veritat és que la part aquesta de viure el 2017 junts, amb tota la duresa que va comportar personal, familiar, política, ens va conèixer molt de seguida, per entendre'ns, perquè ens va posar molt nus un davant de l'altre, amb sensacions, amb vivències, amb moments límit, que a vegades no els vius amb tota la vida i que en canvi va coincidir que el 2017 va venir tot de cop. I després, quan jo vaig decidir deixar la política, dedicar-me un altre cop al dret, vaig fer aquella frase de dir no tornaré a dedicar mai més a res de la política i marxo i tal igual. Però clar, l'únic paper que em quedava per fer en política era fer el florero. I és el paper de la persona que està al costat d'algú que té responsabilitats polítiques és un paper difícil. I a nivell de parella, doncs, encara més. Jo li vaig dir des del principi, no aniré enlloc si tu no m'ho dius. Per què? Perquè ets tu l'alcaldessa. Sí que és veritat que, bueno, no m'ho hagués pensat mai. No m'ho hagués pensat mai. Deixo el bàsquet de 24 a 25 anys, pesava 76-77, i passo a pesar-ne 98, em foto una anàlisi i em surt el colesterol no sé quant, però el més bo va ser el 5è aniversari d'acabar la carrera, que un company amic em va preguntar qui era jo, perquè ja tenia tot això d'aquí clar, no hi havia res, i portava allò tan ridícul que aquella època es portava, que ara afortunadament hem après que amb una màquina en tenim un moment, allò tan ridícul d'aquelles coses, que amb un cartell electoral segur que alguns recordeu, que jo no m'ho notava, però que era realment horrorós, el conjunt era patètic, Però clar, els altres, sí, que un company de promoció que ha passat 5 anys amb tu la carrera, al cap de 5 anys et digui tu venies amb nosaltres? Llavors, és fracassat. O sigui, lligar ja no? Perquè ha plegat el conjunt molt lamentable. O sigui, de la part esportiva ben parida, fibrat, jo feia el mate aquí, aquest aro, feia el mate d'esquena. Jo a la roda, perquè els altres sabessin que jo estava present, jo era el base, i jo fotia el mate, pam, per davant, m'aixecava, com si res. Evidentment, ara no toco l'aro, El Lluís Llach per mi ha sigut un referent també, vaig estar al camp del Barça quan vam fer el concert dels anys 80, i clar, poder-lo tenir de company de projecte polític i de company de grup parlamentari, en moments tan complicats, era una persona que aporta una serenor brutal, un saber fer amb unes conviccions molt profundes, i humanament, bé, fantàstic, ens hem fet molt. Després de viure en aquell moment que estàvem al mateix grup, te'l trobes al cap d'un any, te'l trobes al cap de 2 i segueix tenint la mateixa relació d'efectivitat que te'l fa sentir allò que deies de si alguns són més expressius o no. Ell et fa notar
que t'aprecia, que t'estima. I la veritat és que ha estat un luxe poder-lo conèixer en aquesta vessant, no? En la vessant artística. Com t'ho podria dir perquè et fos senzill i et fos veritat, que sovint em sé tan a prop teu si canto. Que sovint et sé tan a prop meu si escoltes i penso que mai no he pogut ni dir-t'ho que em caldria agrair-te tant temps que fa que t'estimo.